Gràcies, mama. T'he posat un tall extra de llom, que necessites proteïnes. Sí, quan vinc del magatzem tinc una gana. T'hi vas adaptant bé, oi? Hem encarregat, no puc, és un imbècil. D'aquests te'n trobaràs a tot arreu. Home, espero que com aquest no, eh? A part de capull, és un homòfob de merda. Vaja. L'altre dia em va venir a buscar el Max i mira, em vaig haver d'aguantar per no rebentar-li la cara a l'impresentable aquell. Iago. Vull dir que em vaig aguantar. I com va amb el Max? Amb el Max a puta mare. L'única mare és que ens veiem poc. Entre els seus exàmens i els meus horaris, doncs, gairebé no coincidim. Tant de bo les coses anessin igual de bé entre la Clara i jo. Encara esteu així? És difícil no discutir amb tot això vostre i el tema del Sergi. Així que no ens queda més remei que esforçar-nos-hi una mica. Ah, això està bé. Sí. A partir d'ara, ni ella ficarà cullerada quan es tracti del Max i de tu, ni jo obriré la boca per ficar-me amb la seva relació amb el poli vell. Un altre dia veniu tots dos a sopar, quan el Max acabi els exàmens. Sí, el pobre estudia totes les hores del món. Jo no sé com pot. Si vols ser metge. Ja. M'anà molt bé que em convidessis. Així el deixo tranquil perquè estudi. Que on hi soc jo, sempre el distret. Hola. Al final ens hem quedat sense teatre i hem vingut a sopar a casa. Nosaltres ens hi posàvem ara. Com que no hi eres, he aprofitat per convidar-lo. Sí, però no hi ha cap problema, eh? Si hi ha massa gent, jo ja marxo. No, no, si de casa me'n vaig jo. No, no cal que marxi ningú. Podem sopar tots quatre, no? Com vulguis. A la nevera hi ha escalivada i també tenim embotits. M'acompanyes a buscar-ho? Sí. Aquesta truita fa molt bona olor. Sí, l'ha fet la meva mare. Doncs m'està obrint la gana. Que no talleu la truita. Va, qui vol amanida? Que et serveixo. Jo em vull una mica, gràcies. Va, va. Perdoneu-me, però no em trobo massa bé. Me'n vaig a l'habitació. Estirar-me una estona.